Àngel Colom, el president de la Fundació Nous Catalans, serà a Berga demà dimecres per pronunciar una xerrada al pavelló de Suècia, sota el títol La cohesió social i la migració dins de l'Estat. Acompanyarà a Colom Jaume Duran, portaveu de l'Assemblea Nacional Catalana, i Jaume Farguell, president d'Òmnium Cultural al Berguedà. La xerrada s'iniciarà demà a les 8 de la tarda al pavelló de Suècia de Berga i l'entrada és lliure.